La Fundació Altaia vol posar en marxa una campanya que, sota el lema "Un gest que val per dos, fem-nos amics", s'adreça a persones, empreses i entitats que facin donacions recurrents, organitzin actes solidaris o realitzin altres col·laboracions de forma periòdica. Com diu la mateixa paraula "amics", no? La campanya consisteix en col·laborar amb Altaia d'una forma continuada. Fins ara, les campanyes de mecenatge que havíem tingut eren campanyes puntuals, no? Per un projecte, per l'altre projecte. Això està molt bé i ens ha anat molt bé i n'estem molt agraïts, no? A tota la gent que ha col·laborat, però et limita una mica a l'hora de tirar endavant determinats projectes que requereixen una continuïtat. Llavors, una mica, amb aquesta campanya el que intentem és que les persones que ho desitgin i que pensin, doncs, que, no, que la feina que fem des d'Altaia, doncs, val la pena i que vulguin, doncs, ajudar-nos a poder tirar endavant projectes que vagin més enllà, no, del que ofereix el sistema públic de salut i que donin un plus de qualitat, doncs puguin fer-se amics d'Altaia i, per tant, doncs, col·laboradors recurrents i que cada any, doncs, tinguin un compromís, sigui petit, sigui més gran, cadascú en funció de les seves possibilitats, una mica amb la nostra institució, perquè això ens permetria tirar endavant projectes que ara no ens hi podem embarcar perquè no sabem segur si tindrem aquesta continuïtat. L'objectiu, per una banda, és crear una comunitat de col·laboradors estables que participin en les accions i projectes solidaris de la institució i, per altra, aconseguir que aquells que s'han implicat puntualment ho facin de forma regular, així com atraure nous col·laboradors estables que entrin a formar part de la nova comunitat. Amb totes aquestes col·laboracions, serà possible engegar nous projectes que permetin la consecució d'uns serveis sanitaris al màxim nivell, segons la Fundació Altaia. Ho poden fer persones particulars, no? Per ser amic d'Altaia, doncs t'has de comprometre a fer una donació anual de com a mínim 50 euros, que ho pots fer de cop, ho pots fer amb mensualitats, amb semestres, com et convingui més, no? I llavors ets amic d'Altaia i tens a més, no, un petit reconeixement com a amic d'Altaia i tal. I les empreses, organitzacions, comerços, entitats que vulguin, poden fer-ho també en el programa Empreses, que també, doncs, té una mica com, hi ha com una tipologia, no? Tenim els amics, els amics bronze, els amics argent i els amics or, depèn una mica del tipus de compromís que un pren. Les persones, empreses i entitats que vulguin fer una donació recurrent o bé organitzar un acte o esdeveniment solidari de forma periòdica poden escollir el programa de mecenatge al qual destinar la seva aportació. En aquests moments hi ha oberts els projectes de pediatria, oncologia i hematologia, ictus i altres malalties neurològiques, recerca i cooperació internacional. També hi ha l'opció de fer una donació al projecte que més ho necessiti. A l'apartat Col·labora de la pàgina web d'Altaia es pot consultar tota la informació.